Hola, em dic Verònica Mainés i soc musicòloga i crítica musical. I m'hagués agradat estar a la presentació del curs, però com que tenia un altre compromís professional, doncs no ha pogut ser, així que us volia presentar a través d'aquesta gravació el que seria el curs dedicat a les òperes, algunes de les òperes que es programaran al Liceu a la propera temporada 2023-2024, que crec que és una de les temporades millors aconseguides des de que soc abonada al Liceu, que ja fa uns quants anys, perquè considero que el Víctor García de Gomar, que és el director artístic del Liceu, ha volgut tenir una mica de tot i contentar tot tipus de públic, tant el públic que no vol novetats com el públic que vol estrenes, i hi ha tot, des d'òperes barroques, òperes del classicisme, òperes del segle XIX, fins i tot alguna estrena. Llavors, jo primer de tot volia dir que no s'ha de tenir por d'escoltar i gaudir l'òpera, perquè, de fet, jo crec que ha fet molt mal els prejudicis que tenen moltes persones, sense haver escoltat òpera, està clar, sobre l'òpera i la música clàssica en general, pensant que s'ha de tenir uns certs coneixements per entendre-la. Jo és que no parlo d'entendre, jo no intento entendre la música, intento gaudir-la i la gaudeixo molt. I jo em poso com a exemple perquè he tingut la sort de que abans de ser professional de la música doncs vaig ser melòmana apassionada, sense saber què estava escoltant, però sobretot gaudint. I en el cas de l'òpera, doncs jo el que he fet és dedicaré 7 sessions, que he fet una selecció d'òperes que són molt conegudes, unes més que altres, i perquè el que he volgut fer és una mena de recorregut històric que contempli diferents èpoques. Doncs començarem, el ventall que he triat és un ventall de 300 anys, perquè començarem l'any 1607, que és quan s'estrena l'òpera L'Orfeo de Monteverdi, i acabarem aquest ventall l'any 1926, que és quan s'estrena Turandot de Puccini, que de fet no pot acabar Puccini perquè es mor i llavors l'acaba un altre compositor que es diu Alfano. Doncs la primera sessió està dedicada precisament a Turandot, estrenada l'any 1926. La segona sessió a Carmen, de Bizet, llavors tindríem un exemple d'òpera francesa que es va estrenar el 1875 amb la circumstància de que es va estrenar al març, va haver 33 representacions, que això era un èxit absolut, i 3 mesos després es va morir Georges Bizet, molt jove. O sigui que no va saber la repercussió que tindria aquesta òpera més de 150 anys després. Quasi 150 anys després. I després escoltarem de Verdi Un bal in maschera, que és una òpera també molt important de la producció de Verdi, estrenada el 1859. Després retrocedirem una mica amb el temps i anirem a escoltar l'Orfeo de Claudio Monteverdi, que es va estrenar, com he dit abans, l'any 1607. Després escoltarem una mica de Bel canto, representat per Gioacchino Rossini, amb la Cenerentola, que és una òpera també molt interessant, estrenada el 1817. I Fidelio representarà l'única òpera que va escriure Beethoven, representarà l'òpera alemanya, és una òpera meravellosa que crec que s'ha de conèixer. És una llàstima que Beethoven només fes una òpera, però com que li tenia tant respecte, doncs va trigar molts anys en escriure-la i al final només va escriure aquesta. I es va estrenar el 1805. Llavors, l'última sessió, que la farem al juny, serà amb una òpera també molt important de Francesco Cilea, que és Adriana Lecouvreur, que parla de la història d'una actriu. I jo crec que és molt interessant assistir a aquestes sessions, perquè la idea d'aquestes sessions és anar preparats i preparades a les òperes que es fan al Liceu, però això no és una condició indispensable per fer el curs. Vull dir, es pot escoltar aquestes explicacions i no anar a veure l'òpera després al Liceu. Però jo aconsello que tant si aneu com si no a veure l'òpera al Liceu, doncs que us apunteu en aquest curs, perquè penso que l'òpera és un espectacle meravellós. És com deia Wagner, és l'obra d'art total, perquè comprèn tot, perquè comprèn l'escenografia, el teatre, l'arquitectura, evidentment la literatura i la música, i penso que fa una mica de por de vegades perquè hi ha aquesta idea errònia, ja més molt antiga, de que s'ha de ser un expert o un entès. Que us dic que, començant per mi mateixa, que quan vaig començar a escoltar òpera no sabia res i
ja em veieu aquí, explicant el meu curs. I res més, doncs moltes gràcies per escoltar-me i fins la propera.